Jo només sé que som Déu, mira, i si hagués tingut un poc de mala sort, ja no hi seria. Arriba a Espanya i viu Franco i venga, todo dia era viu Franco i viu Franco. Menjaren de Franco. És molt trist, això, no saps? Encara ara estem que estan i no poden saber on són els ossos de ton pare, Déu sap on estan, Déu sap on. Això és molt trist. Tradicionalment, el Gaida sempre ha estat una vila agrícola. Molts dels gaidins emigraren a França, Cuba i Venezuela a principis del segle XX. La feina de trencadors a Serenal també era una alternativa. En l'actualitat, el sector dels serveis, la restauració i l'agricultura de secà són els principals ingressos econòmics al poble. Bueno, la proclamació de la república se coneix pràcticament el mateix dia i a la mateixa hora que se sap que s'ha proclamat a les grans ciutats espanyoles, sobretot a Barcelona, i a la mateixa hora baixa que se proclama Palma, se proclama també el Gaida, entre altres coses, perquè ja hi ha alguns dels líders de republicanisme local, tenen ràdio. Entre pagesos, quatre piquepreders i piquadors de marès, això era el que hi havia al Gaida. Quan la república, la cosa se va anar crispant. Quan va entrar la república, se va anar crispant. Però no se va anar crispant perquè la república ho crispàs. Se va crispar perquè la dreta no va saber perdre i va anar crispant l'ambient polític. La banda de música surt i pràcticament des de l'hostal d'en Tuores, que era de la carretera, se fa una processó cívica d'enaltiment. Van ajuntant la gent cap a plaça i des del balcó de Cana Mena, que era el local, diguem-ne, històricament de sectors demòcrates i republicans i de tota la vida, pràcticament des d'allà és allà on se proclama la república d'una manera popular i cívica. És la societat civil que proclama la república i no té un component al Gaida, no se fa des de l'Ajuntament, de la balconada de l'Ajuntament, sinó des de la balconada de la plaça. Als anys 30, l'electorat al Gaidí era sobretot d'ideologia conservadora. Antoni Trobat, juntament amb altres joves del poble, van veure la necessitat de crear un grup socialista i de fundar una escola. I nosaltres anàvem a un cafè, un diari aquí, un diari allà. A moltes de casa que els vespres feien voltes que així deixàvem un diari, m'entén? Per culpa d'una república. Amb un govern d'un poble que tradicionalment mai no s'havia imaginat governat per l'esquerra o sobretot per sectors que havien donat suport a una constitució laica, que havien secularitzat cementiris, que havien aprovat la llei de divorci, hi ha tota una sèrie de fets simbòlics que la república avança molt ràpidament. 15 dies abans de l'alçament, un episodi aparentment banal va contribuir a greujar l'enfrontament polític a la vila. Aquí hi va haver el succeir de les campaneres. I és que varen venir, hi va haver una excursió de campaneres que vengueren en falda de pantaló i volgueren anar a fer una visita a l'església. I el que va passar és que les dretes i la gent d'esclero del Gaida ja va trobar un motiu per armar bronca. Per què? Perquè trobaven que falda de pantaló no se podia entrar dins l'església. Nosaltres estàvem davant del cafè d'allà, matur, ells comencen a sentir renau de l'església, bufetada per aquí, bufetada per allà. I els tomaven i feien de tot, i brutos, i putes, i allà, i serà això. Thank you.
El 19 de juliol, un grup de falangistes van formar, armats amb fusells, davant de l'Ajuntament que estava tancat. Van pujar fins al balcó, van arrencar la bandera republicana i hi van col·locar la Rojigualda. Havien pres el poble. Pues ells, quan m'ho donaren compte, se va moure el lío. I m'agut el lío, ja m'ho recloguin els potes que sabien que eren més així. Havien d'anar cada dia a l'Ajuntament, te feien estar una hora de gust, a un li dava un altre residu, un altre li donava una altra cosa, i un altre li feien ofertes, batu d'ell, i jo vaig a fer els 30 pins i me'n vaig anar a Xespredí, i vaig estar en un mes i mig amb aquest. I en aquest entorn, el meu pare, també se'm va anar a una finca a Rafalet, que tenim una cova, i va dir a un companyero seu, si no la cerquen, tu ja saps on som, tu m'aduràs a menjar. El Gaida, el que fa la gran majoria d'homos en aquell moment d'esquerres o implicats, és fugir, se'n van a la muntanya, se'n van a la serra, no? I allà passen els primers vespres i esperen esdeveniments. Alguns esquerrans, els més afortunats, aconseguiren sortir de l'illa, com l'escriptor Pere Capellà. Però la gran majoria va restar amagada a fora vila una bona temporada. Tots serien detinguts. A pocs quilòmetres del Gaida, una expedició organitzada per la Generalitat de Catalunya, fidel a la República, prenia posicions a la zona de Porto Cristo. La proximitat de l'enemic va provocar l'augment acarnissat de la repressió a tota l'illa. El Gaida no en va ser l'excepció. Bueno, el desembarcament va ser una gran excusa per llevar rojos del mig. Va ser una gran excusa, perquè va passar el mateix que passava en la quinta columna a Madrid. Saps què te vull dir? Van dir, això pot ser com una quinta columna. Aquí, si en Baios allà, i els rojos estan aquí a Llaura, poden anar a ajudar en Baio. I va ser una gran excusa per liquidar molta de gent. Després de 48 anys d'exili a Venezuela, Llorenç Puigcerver Manila ha tornat recentment al seu poble, retén a la seva memòria els fets que va viure quan era infant. Venien aquells dos, me penqueren uns 4 o 5 falangistes, exactament, no sé si eren 4 o 5. I poraven, venien, se poraven a les finestres, a la porta de darrere del corral, perquè no pogués fugir, entens? I quan sortia, el tren en el xerrer li posaven els fusils aquí en els costats i caminava, s'enduen caminant, no? I clar, jo i la meva germana i ma mare de fora plorant, entens? El Gaida van tenir molt més de 100 persones dins l'Ajuntament tancades, però molt més de 100, el que anaren amollant, fins que quedaren 10, no 9, 10. El que passa és que en el moment de partir, els cotxes, arribarà un falangista i se'n va dur, em diu, tu cap a que teva. Però eren 10 que havien de dur mateix, se'n dugueren 9. Hi havia un jutge, i aquest jutge, que era molt amic d'un cunyat de mon pare, el que ho sap, no? I ho diu en el cunyat, diu, nit, els han de matar. Ja els han fet la creu vermella que els han de matar. Diu, l'han de treure. Diu, com ho fem? Diu, tu no qui ho pots treure el metge. Van fer el metge, va fer un paper, que mon pare tenia una pulmonia i que el vien de treure immediatament, m'entens? I el tragueren i va ser quan van matar els altres. Eren els homes més llets del Gaida, els van matar. Nou algaidins van ser els integrants d'aquell tràgic viatge nocturn. Llorenç Antic Mora era ferrer i regidor de l'Ajuntament. Va restar amagat els primers dies de l'alçament, per consell d'un amic de la família, es va entregar i això va suposar la seva perdició. Miquel Jaume Mindona era membre de les Joventuts Socialistes. Va participar a la brega ocasionada per la visita al poble del grup del Lotes Campaneres,
va ser detingut per dos falangistes a la plaça i portat ràpidament a l'Ajuntament. Pere Llull Tiró va ser nomenat batle de la vila el 25 de juny de 1936. Estava afiliat a Esquerra Republicana i, segons diuen, va firmar la seva sentència de mort quan va emetre aquest ordre de suspensió d'un acte religiós a Castellig. Antoni Llull Tiró era germà del batle i, com ell, botiguer de professió. Els motius del seu assassinat, a part de polítics, semblen estar relacionats amb la resolució de deutes econòmics. Pere Llull Mudoy, Tiró, era el pare dels germans Llull. Era un home vell i retirat de la política. L'agafaren a casa seva i es diu que l'afegiren al grup destinat a Manacor per por que volgués venjar la mort dels seus fills. Miquel Mulet, metge, era picador de marès i simpatitzava amb Esquerra Republicana. Després d'escorcollar casa seva, els falangistes el van detenir a fora vila. Miquel Oliver, talaeta, es va dedicar al conreu de les finques de la família. Va ser vist per darrera vegada dins un cotxe a Manacor, esperant la seva mort. Joan Oliver, serení, era el president de les Joventuts Socialistes del Gaida. Es va amagar els primers dies, però finalment va ser detingut mentre berenava en un hostal. Bartomeu Sastre, conieta, alternava les feines de picador de marès i de pagès. D'ideologia comunista, en Bartomeu també va participar a la brega arran de la visita a l'església del poble de les Al·lotes Campaneres. Quan la mataven, feien una creu vermella i havia de firmar jefe de falange, havia de firmar metge, havia de firmar jefe de guàrdia civil i el secretari del poble. No sé si encara n'hi havia qualcú més, per poder-los matar, no? I tots firmaven, no? El seu destí era Manacor, població que aquells dies del desembarcament jugà un paper important com a centre de la repressió a l'illa. Centenars de persones foren afusellades, primer al cementiri municipal i després a Son Coletes. Els cossos de les víctimes eren cremats. A la plaça de Manacor i els carrers de devora estaven plens, que no hi havia més cotxes i camions carregats d'homes per matar. Crec que era Vilafranca, si no recordo malament, que hi havia una concentració de falangistes. Hi havia el guidins. I se'n van enterar que ho duien a rojos el guidins a matar. Fotre, els guidins van dir, nosaltres hem de veure matar aquesta mala gent, els hem de veure matar. I què feien? Els cremaren vius. En el bal, en el seu germà i el son pare els afermaren, posaren el vell mig i els afermaren. A un altre que diuen el xeraní, quan se va acabar la gasolina encara era viu i una befa s'enroien d'ell perquè li havien de tornar a tirar res, un desastre. Un pare va sortir, va venir cap aquí, i en els 8 dies venen de la Guàrdia Civil d'aquí, estan venint altres, que el governador va al xerrar amb altres, i allò. Se'n van dur mon pare, i no l'han tornat a veure. Hi havia traseres que batien, i aquestes traseres que batien se m'entrega un Jordi Poloni. Diu, li vau ser vist i enamores que cerquen homes, enamores. La repressió ja era un fet, i la por es va instal·lar a la vila. Fins a 20 persones van desaparèixer. La localitat veïna de Pina també va patir l'onada repressiva. De Pina, qui monopolitzava la política d'esquerres eren Jordà i els seus amics. En Jordà, que el mataren, i aquest va dur dos testimonis a judici perquè testimoniassin a favor d'ell. Bueno, pues, quan hi va haver la guerra civil, tant es que va denunciar com els dos testimonis, pare d'on. Vull dir, les venjances eren brutals. Antoni Jordà Oliver era picador d'esquerda i pare de quatre fills. Va desaparèixer l'agost de 1936, quan el van treure del castell de Bellver, on estava empresonat. La seva família encara cerca el seu cos. Bé, aquí tenim una taula amb les temperatures màximes que s'han enregistrat avui. Han arribat a... Com van saber que era aquí, ell, entonces a la matinada, antes de sortir el sol, van venir tres en els fossils i van tocar i van dir que s'enduïm un pare, i van forçar dotze. Tenim un parell de quadres aquí de la Sanya i un parell dels polítics de la República, els se'n van endur tots
i se'n van anar amb ell. I nosaltres, clar, vam esperar de fora, allà de Montsecrou, que van fer, quan van passar, se'n van endur, i era no la trobava a veure pus. Mos posàvem a cercar l'oi per un puesto, per tot allà on mos podien dir que sabien algo, tant de governació, en els cortes i tot. Vaig anar per tot allà on m'havien dit. I vam mirar, diu sí, Toni Jordà Olivier, natural de Pina el Gaida, va sortir llibertat dia 5. Dic, com dia 5? Dic, i no mos han avisat ni han dit res. Diu, qui veu quin pare teníeu? Que la llibertat no se'n va a casa seva. Això va ser la contesta que me feren. A bon no. Són de res més gros que tinc. A bon són els seus ossos. Vine, Borràs, t'ensenyaré la gravació que tens de pomada, que la vaig gravar, que això ja és bastant antic, però sí. Quan vaig venir d'Inglaterra vaig dur aquesta parada. I això quin any? Això el 63, uh-huh. 62-63, si vens el 62-63, sí. Vaig fer una gravació i està gravat tota la història de pomada. Ai, m'agradaràs. De quan va néixer, fins que va ser, fins que se m'han de mon pare, i fins ara últimament, que jo vaig venir d'Inglaterra i me conta tota la història. Les feien bones aquestes coses. Quan va ser que el va començar? Ton pare va començar per mi, a la mostra. L'any 31, ja se la pública ja era. Jo tornaré a anar en aquest balla, i la millor si vos voleu venir, com a que votau el gaire, per demanar la placa que se posin els pineros en el cementeri de Pina. En el home naixer, el poble de Pina davant del monument del Sagrado Corazón de Jesús, en anhelo a la pàtria, no sé quantos, no sé quantos. En el home naixer de l'home d'Espanya. I matar gent. Eh? Mateix els pineros, anar pam, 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 matar la gent. Aquesta polèmica placa va ser retirada fa pocs anys de la plaça de Pina. No només hi havia la placa, no només hi havia la placa, sí que no, en els 50 anys, un partit del Gaida va fer posar una segona placa commemorant la posada de la placa. La guerra avançava a la península i el bàndol franquista guanyava posicions. Des de Mallorca se seguien els esdeveniments amb gran interès. Aquí, un cop va passat els primers mesos de repressió molt dura, pràcticament se va fer el silenci. No? L'únic que repunta a partir d'aquest moment és les forces de la dreta tradicional i de l'Església, que a partir d'aquest moment comencen a fer les seves manifestacions d'eufòria, fent ostentació i fent públic i festejant cada vegada que hi havia una victòria significada a nivell bèl·lic de repressió, que l'Església va col·laborar moltíssim i que per tant tot el que era una part de la propaganda arribava a través dels sermonaris i arribava a través d'altres tipus de manifestacions. També és veritat que hi va haver una gran en el cap del Gaida de pensar que cada diumenge hi havia la desfilada dels milicians i de tots els balilles i totes hi han implicada. I hi havia la missa, hi havia la repicada, hi havia tota una sèrie de símbols que això ajudava a crear un clima d'intimidació a tots aquells sectors que, a més, podien tenir o podien encara augurar alguna esperança de que la guerra se pogués guanyar, perquè jo crec que aquí la propaganda feixista va ser molt, molt, molt dura i molt potent, no? El paper de l'Església va ser fonamental en la repressió, va ser fonamental. Pensau que les armes que empleaven els falangistes al Gaidins, el rector del Gaida els va anar a dur de dir l'Església de Llumajor. Això ja per començar. Llavors no se va matar cap al Gaidí, cap ni un, que el rector del Gaida no l'has vist i plau. O sorda directament. En el cas del Gaida, els dos capellans que hi ha en aquell moment, tant el Vicari Joia, don Miquel Munar
no, com a rector de la parròquia, són dues persones que un dia rector és esquerlista, és tradicionalista, per tant, durant la república no se n'amaga del seu fervor a favor d'esquerlisme i... En el cas de don Miquel Joia, don Miquel Munà, sí que és una persona que per vinculació familiar i per diferents motius és una persona molt implicada en l'aixecament militar. I aleshores sí que don Miquel Joia, en aquest sentit, sí que hi ha sospites. Hi ha molt d'indicis sobre la seva implicació. I per aquí el diari de tothom s'amullava. Jo vaig estar amullat. Jo vaig estar de 5 setmanes o 6 aquest predí amullat. El meu pare se va venir amullat perquè cercava una morera, perquè ho trobàvem per tot. Per cert, d'aquells mateixos, un companyero me va dir, diu, Toni, diu, jo tremolo, diu, perquè son pare també els havien duit. Diu, ahir vespre, quan vaig a ser de vora Can Bruno, vaig veure dins del camí que venia un fantasma. Però tu, que puta era això? I veia aquell lloc que mos venia cap a jo. Diu, me vaig tirar dins del sembrat, dins la voreta, dins d'un sol de faves. Mira que mira, diu, tu, Déu. Diu, va ser rector, el capellà Joia, en Miquel Mena i en Toni Torres. Que és qui estava jo, quin era veïnat, i quin era veïnat. Tots els fascistes venien a fer aquest nissers. Aquí. Però tu, Déu, diu. Venien, diu, i saps què ha estat? Que n'han mort un, darrere l'estrada de la nit, a vora el llup de Sant Pujol, i entre d'escruz de la via. Si va de cap a Sant Eugeni, a dins d'aquella vorera de Flora Espinar, un altre. Aquest vespre hi havia aquells dos morts. I aquells a les 4 de matí travessaven, per si venien d'així, que havien fugit de la carretera, venien, com que venia d'acompanyar un mort o un malalt, veus? La fi de la guerra va significar també la fi de la violència al poble i el començament d'una llarga postguerra, en la qual els vençuts es van veure obligats a callar i adaptar-se a la nova situació política i social instaurada per les armes. La fi de la guerra se va viure per les dretes amb una gran alegria i per les esquerres, com te pots imaginar, fora per aixerrar dels teus morts, m'explic, amagat a casa teva, fora per obrir la boca. D'escola me van treure, jo tinc una germana, i me van treure perquè no me van voler fer falangistes, no? Que van dir, si no feia falangistes, no podeu venir a escola, no? Entonces no hi van parlar mai. Que al cap de 4 o 5 anys, no va passar tot això. Jo tenia un tio que tenia estrella de bicicletes, amb un ofer rual que era, els que s'enduen d'homes a matar, el seu cotxe. Vaig anar per arreglar una bicicleta i em fa fer així davant el tio. Toniet, tota la vida m'ho podràs agrair. I dic, el mestre Nofre, dic, no sé què m'ho deus. I el feu perquè el tio ho sentís. Diu, sí. Diu, jo li vaig dir, Toni, en aquest, no m'enduré. Basta son pare. Son pare. Que ja no m'enduré. Si ho m'anés dur, el tiraré baix del cotxe. I un falangista, que era xofer que duies camió quan duien gent a matar, aquest xofer els va dir, no trobau que en aquesta casa qualcú ha de guanyar per tapar a la tropa, perquè eren molt de fills, joves, li havien mort son pare d'aquest home, i gràcies a un falangista no mataren l'amo Antoni, així de clar. I li va venir un pel de l'amo Antoni que el matassin. Ma tu, adéu. Jo me vaig dir, i tu estàs declarat, que feies els viatges, m'entén? Mestre no fregués, era qui feia els viatges, i el pare i mi, qui s'endugueren de buit del viatge. Amb els anys, la vida va tornar a una certa normalitat. La mort del dictador i l'arribada de la democràcia va ser motiu de celebració per alguns i de certa preocupació per uns altres. Encara així, les víctimes van continuar patint l'oblit i el silenci. I aquí, per una banda, de pensar que el Gaida, fins a l'any 79, hi ha les fletxes posades a l'entrada del municipi. És dir,
es balla a l'Ajuntament d'Algaida fins a les primeres eleccions democràtiques municipals. Va ser una persona molt vinculada i un dels líders del Front de Joventuts de la primera hora. I, per tant, una persona que va mantenir tota la simbologia feixista fins a l'any 79, no l'any 75. Una cosa que és molt llestimosa és que encara avui en dia tenen por. Això, a la vostra edat, puntura, no vos costa entendre-ho. Vos puc assegurar que molta de gent, germans, tal, encara tenen por. Això vos ho puc assegurar, perquè jo quan anava a entrevistar aquesta gent, ni t'ho pots imaginar. Això vos dos pors. Pors en la boca de mon pare. Veig que un pitjor germana, sé que tinc pocs anys, va dir jo, li faré un saig. Se va agafar un saig de roses. Però és que em va pel cementari. És que em va per les aporreres. És que em va per tot, va dir, si no és aquí, serà aquí de sa. Això ho va fer la germana. Toca molt, mereixen molt més que això. Toca hi ha més coses. Toca les víctimes. Ja ara ja som fill, però la meva mare, el que va passar a la meva mare, això, toca aquestes dones i aquestes persones vint d'haver tingut una compensa un poc més grossa. Olvidam, havíem oblidat, ja olvidam i inclús perdonar, però molts recorda. No podem oblidar mai nosaltres en això. Els que estan ferits, les mares, que ja no són proves, que la meva mare s'ha oblidat d'això. Això com pot oblidar? Si va passar 40 anys sempre pensant a lo millor un dia vendrà, a lo millor un dia vendrà, i el trobaran mort allà, el trobaran mort aquí de sa. Això no se pot oblidar mai. El Gaida, malgrat el silenci imposat, els fets viscuts durant la Guerra Civil són ben presents a una bona part de la població. La memòria del tràgic destí dels 20 veïnats assassinats s'ha anat transmetent de pares a fills, en veu baixa i en la intimitat de les cases. Aquest llegat oral i la feina realitzada pels historiadors han aconseguit que la memòria d'aquells terribles dies hagi continuat viva, talment com un foc colgat. Hijos del socialismo, las fuerzas somos del porvenir. Los tempos de la miseria sabemos vencer o morir. Luchamos por la buena causa, por liberar la humanidad. Debemos combatir sin pausa hasta que triunfe la igualdad. Justicia, privilegio al proletario lo han hecho sufrir. Ya se acaban, los haremos suprimir. En la lucha final que empezamos, en la revancha de los que piden pan, la revolución que está en marcha, los esclavos el triunfo alcanzarán. Thank you.